L'escola Bressol als Rossinyols de Granollers ha arribat als 40 anys de vida. Per celebrar-ho aquest dissabte organitzen una festa durant tot el dia a l'escola Salvador Espriu, ja que esperen rebre la visita de moltes famílies que en un moment o altre han passat per l'escola. Jo crec que 3 o 4.000, oi? Com vam dir l'últim dia en una enquesta també, crec que sí, eh? Crec que sí, perquè són molts anys i al principi teníem molts més nens que ara, perquè encara teníem els de P3. El P3 no anava a l'escola, es quedava a l'escola Bressol. Aleshores, havíem arribat a tenir a l'escola molts nens, cap a 100, 120. Durant aquestes 4 dècades, l'escola sempre ha estat en aquest local del carrer Menéndez Pelayo i ja fa temps que han vist com nens i nenes que havien passat per aquí després hi han tornat per portar els seus fills. Per tots ells es farà la festa d'aquest dissabte. Per demà dissabte, bueno, hem preparat una festa pels alumnes actuals i pels exalumnes, no? Volem fer un retrobament amb totes les famílies que puguin. Fem una festa al pati de l'escola del Salvador Espriu i la idea, bueno, és retrobar-nos i celebrar, doncs, aquests 40 anys de trajectòria amb totes les famílies que ens han recolzat. La festa començarà a les 11 del matí i s'allargarà fins a les 6 de la tarda.